Bon vespre. Tot i ser un dia feiner, aquestes primeres hores de Fira Medieval hem vist ja molts eivissencs i també molts turistes atracar-se a aquest recinte emmurallat de Dalvila. Alguns a fer només una ullada i d'altres els hem vist ja amb alguna compra. Enguany aquest mercat medieval ofereix al voltant de 150 paradetes de tot tipus, d'artesania, de gastronomia, d'estris medievals o d'oficis antics. Un mercat que estarà ambientat en diferents espectacles itinerants i fins i tot hi haurà recreacions de com era la vida durant l'edat mitjana. Una altra novetat d'aquest 2014 és que les paradetes s'instal·laran també al passeig Vara de Rei. Nosaltres ens trobem al portal de Ses Taules, un dels accessos a aquest recinte emmurallat, i on a les 6 en punt d'aquesta tarda tenia lloc la inauguració oficial d'aquesta edició número 15 de la Fira Medieval. Una fira que enguany veu reduït el seu pressupost en un 16%, quedant en 110.000 euros, però aquesta reducció, segons ha explicat el consistori, no afectarà la qualitat de la fira, ja que l'empresa organitzadora ofereix el servei a cost zero. Una hora abans de l'acte inaugural amb el torneig medieval, la fira ha obert les portes. Un espectacle de fanfàrria, ballarins i abanderats anunciaven el començament. Enguany hi ha instal·lades prop de 150 paradetes. Trobam artesania, gastronomia i productes eivissencs. Estan fent mocadors, supernòvies, ventalls, que els duen els pageses o tot. Estem ensenyant o mostrant sistemes de les castanyoles i eivissenques. En el neolític ja es treballava amb algunes tècniques des que nosaltres feien servir, fa 7 o 8.000 anys. Dos artesans de l'illa han estat premiats. Representants de l'Ajuntament i del Consell, que han recorregut el mercat, han volgut felicitar-los. Des dels principis d'ara, jo havia continuat un dels primers, i quizà en certa senia. Des que he après a fer coses sempre m'ha agradat ensenyar-les i molta de la gent que hi ha avui en dia fent capells i coses, molts han après a meu. S'organitza durant molt de temps i sempre esperam que surti el millor possible. Jo crec que serà possible gràcies a la col·laboració dels que ho han fet possible i ajudant i de la gent que ve i participa cada any. Els primers visitants que han passat per aquí han gaudit de la fira. N'hi ha de tot, hi ha apostes que és un clau, però bueno, que està molt bé. Simplemente maravillós. Per a mi gusto, muy bonita, en un sitio especial. Aquest esdeveniment commemora la declaració d'Eivissa com a ciutat patrimoni de la humanitat de la UNESCO en 1999. Aquesta fira medieval se celebra, com hem sentit, per commemorar la declaració d'Eivissa com a patrimoni de la humanitat per part de la UNESCO l'any 1999. Per tant, enguany compleix 15 anys. Una fira que es pot visitar fins al pròxim diumenge, cada dia des de les 10 del matí i fins a la mitjanit.